Hola, bon dia, soc la Ruth, monitora d'activitat física per a la gent gran de Mataró i Sintàgmia, i avui us porto un nou vídeo on tractarem el bruxisme. No sé si sabreu ben bé què és, per això us ho vull explicar. El bruxisme es tracta de... A molta gent li passa sobretot quan dorm i apreta molt les dents, i llavors tota la musculatura facial de mandíbula es carrega moltíssim i això pot provocar entre dolors de cap o tensió a les cervicals o malestar en general. L'estrès provoca molt aquest símptoma, la gent que té una vida molt agitada o molt estressant o simplement que ell mateix ja és una persona ansiosa, doncs acostumen a patir molt d'aquests símptomes. Per tant, us porto exercicis que podeu fer a casa vostra a diari per poder tractar millorar el bruxisme. Evidentment, només amb això no es tracta directament el bruxisme, però us pot ajudar a millorar-lo i a disminuir aquests símptomes tan molestos que pot provocar. Doncs no m'enrotllo més i us començo a explicar diferents exercicis que podeu fer per millorar-ho. El primer que podem fer és un automassatge de tota la musculatura de la mandíbula. Consta de diferents moviments que us ensenyaré i l'important és que feu 5 repeticions de cada moviment. ¿Vale? El primer de tot, començaríem aquí a l'alçada de la mandíbula, on comença, al costat de les orelles, veieu? I apretem amb els dits cap amunt. ¿Vale? Ha de ser lent i profund. I com us he dit, 5 vegades cada moviment. ¿Vale? Aquest seria el múscul masseter, que va des d'aquí i puja fins aquí dalt. ¿Vale? Després aniríem des del davant de les orelles, apretem i anem suau endavant. ¿Vale? Si us poseu davant d'un mirall és més fàcil, perquè així veieu que la cara us quedi així arrugadeta. ¿Vale? I és lent i profund. ¿Vale? Aquest mateix una mica més cap a baix. ¿Vale? Resseguint la mandíbula. ¿Vale? I des de la mandíbula mateix cap a la barbeta. Molt bé. Veieu? Són senzills de fer i no són dolorosos, són agradables. Vale. Ara aniríem aquí al llavi i des d'aquí cap a fora més o menys fins on acaba la mandíbula. Fem tot aquest recorregut. ¿Vale? També aquí, a la barbeta. Del llavi inferior cap a baix. Resseguint la barbeta. De la part cervical, de la musculatura més superficial, intermitja i profunda,
i us ensenyaré 4 tècniques perquè us ho feu vosaltres mateixos a casa. La primera de totes consisteix en, des d'aquí, darrere les orelles, que notareu un os dur, anar cap endins, lent i profund, vale? 5 vegades, és lent, intenteu estar relaxats. I aneu notant com aquesta musculatura es relaxa mentre us feu el massatge. Vale? La següent part seria com un rascat amb la punta dels vostres dits, us col·loqueu també aquí darrere i feu com un rascat, però sense arribar a rascar-vos. Aclaveu bé els dits i aneu movent per tota aquesta zona d'aquí. I així, suaument. Intenteu evitar més la part central perquè passen moltes terminacions nervioses, molts nervis que diguem, feu més pels costats. Vale? I aneu fent. Vale? Aquesta tècnica d'aquí seria anar aquí, poseu el dit polze, que és el que té més força, i aneu cap a darrere l'orella fins a la zona que noteu aquí molt dura, que és l'apòfisi mastoides, que la tenim per aquí, darrere l'orella, vale? I torneu endavant. I aneu resseguint l'orella per sota, vale? Així. De manera lenta i profunda. Veieu? Sí? Aneu resseguint l'orella. I l'últim que podríeu fer és des d'aquí, l'apòfisi que us he dit, que és igual a això, us col·loqueu darrere l'orella, vale? I baixeu recte cap a baix. I repetiu. Si voleu fer més força, col·loqueu, mireu un dit sobre l'altre i baixeu. I des d'aquí darrere, suau cap a baix i recte. Molt bé. Per aquesta última part del vídeo us ensenyaré a fer automassatge de la musculatura del coll, vale? Que també és musculatura que se'ns acaba tensionant molt, d'apretar mandíbula, tota la musculatura coll i cara va bastant relacionada. Per tant, és important treballar el que us estic explicant. Vale. Primer exercici que farem, col·loquem els dits sota i darrere les orelles i resseguim per aquí sota fins a arribar a la nostra nou, vale? Molt bé. Apreteu i lentament fins a la nou.
anem resseguint i anem apretant. Molt bé. Ho feu durant uns minuts. Vale. El següent que farem, heu de estirar el coll, la barbeta mira amunt i des de la barbeta cap a baix apretem fins a la nostra nou, vale? Molt bé, i aneu resseguint tota aquesta musculatura. Molt suau i lentament, vale? Molt bé. Un altre que podríem fer, que és per estirar musculatura que es diu escalens, que són músculs que s'inserten, van des de l'apòfisi més o menys fins a la clavícula. I és important que en aquesta part, perquè estiguin una mica en tensió, doncs què farem? És molt senzill, simplement amb que inclineu el cap cap al costat contrari i roteu, tota aquesta musculatura d'aquí notareu que us tiba, vale? I un cop des d'aquesta posició, des d'aquí darrere l'orella, resseguim tota aquesta musculatura fins a arribar a la clavícula, vale? Molt bé. Anem resseguint, lentament, vale? Pot ser un pèl més dolorós aquest apartat, ja que el coll pot ser una zona molt sensible, però no ha d'arribar a fer mal. Només es nota la nostra pell, doncs, que al tibar-la una mica més, doncs, es nota tensió, però no és dolor. Vale? Recordeu, des d'aquí darrere, resseguim fins a arribar a la clavícula. Vale? En aquest cas ho hem de fer als dos cantons, per tant, tornem a inclinar, rotem, i des d'aquí darrere anem resseguint. Vale? Suaument. Molt bé. Molt bé. Doncs aquests són els exercicis que podeu fer per aquí, per la musculatura del coll. Us he ensenyat per la cara, per les cervicals i pel coll, vale? Us he explicat que tota la musculatura, tant de cervicals, coll com cara, va bastant relacionada, sobretot si estem parlant d'apretar en excés la mandíbula, de quan a vegades estem dormint i rasquem les dents, això és el que provoca el bruxisme, i d'aquesta manera intentarem millorar els símptomes
i relaxar aquesta musculatura que pateix sempre que apretem més del compte a la mandíbula. Espero que us sigui útil, que us agradi, i si algú pateix de bruxisme, doncs ja sap que no dubti en fer-ho. Vale? Ens veiem al pròxim vídeo i res més. Un petó per tots i totes. Adeu!